Hola, guapos. Soy una avioneta, mira cómo vuelo. ¡Ah! Soy una avioneta, mira cómo vuelo. ¡Ah! Merci, tio, que estic fent un vídeo. Ara? Sí, vols dir alguna cosa? Bueno, doncs que el canal arribi a molt més, als 1.000 subscriptors, i que els youtubers catalans tinguin el reconeixement que es mereixen. Merci, guapo. Adéu. Adéu. Vinga. Hey, hey, hey! Bones a tots, benvinguts a un nou vídeo al Ranking. Sí, ho sé, us preguntareu per què porto això en el cap. I jo us dic, i per què no? I per què no, I per què? I per què no? I bueno, guapos i guapos. I arriba l'estiu, I arriba l'estiu, també jo aquí, sin camiseta, todo desnudo, en mi cuerpo serrano pa vosotros, però bueno, per això he fet aquest plànol en qual m'he d'agipar una mica i si no em veieu els pessonillos, no? Puto WhatsApp. I estem en una època en quines putes ganes que tenim tots de que arribi l'estiu. És que fixeu-vos en això, sisplau. Mireu. Mira que bon dia. Mira que bon dia que fot, joder. Però bueno, ara estem en l'època en què tots hem d'apretar el cul, el tenim així, acabarà així, i l'hem d'apretar perquè tenim exàmens finals i tots estem igual, jo crec, del pel que volem treure'ns el puto títol. Però bueno, una setmaneta, dos i... petxanga. Estiuet. Pet! En aquest vídeo us vinc a parlar de la biosfera. Què és? Et preguntaràs. La biosfera és la trobada de pioners i pioneres de l'Associació d'Escoltes Catalans. Érem unes 400 persones, més o menys, i bueno, hi havia pioners i pioneres de tot arreu de Catalunya, vale? Qui no sàpiga què és els escoltes catalans, és un cau, no sé si us sona la paraula cau, jo crec que sí, vale? Però jo ho explico per... Because yes. Doncs és com un grup de gent que es reuneix i fan una dinàmica, creen una dinàmica dins del cau i llavors hi ha diferents edats, hi ha els caps i es crea una dinàmica entre els caps i els nens i després els nens van pujant a diferents unitats i es crea tot un món i tot un sentiment i tota una unitat molt bonica, no sé si m'explico bé, vale? I bueno, no sé, també hi ha esplais i coses d'aquestes, doncs és més o menys això, però escoltes catalans, que és una cosa, vale? I aquest cop va ser la biosfera, és una trobada, vale? de tots els pioners i pioneres dels escoltes catalans i vam anar a Cardedeu, diria, un prat, i bueno, això. Per fer aquest vídeo tinc 3 carpetes de vídeos en l'ordinador, estic aquí que ho està editant i he dit, doncs, bueno, com no ho he dit tot en el vídeo, aniré gravant així molt aquest peu de tu, jo, tu, i aniré ensenyant-vos tot el que tinc, no? Vale, doncs tinc 3 carpetes, vale? Els títols de les carpetes són Campament, Interacció social amb penya bonica, Blog random sense gaire sentit. Aquests són exactament els títols de les 3 carpetes. Llavors, què farem? Doncs jo aniré dient alguna coseta per aquí, us aniré mostrant algunes cosetes d'allà i veurem tots junts plegats el que va succeir a la biosfera 2017. Ara doncs començarem amb la carpeta de campaments. Ara us posaré una mica... Puto WhatsApp! Ara us posaré una mica de tot el que seria, perquè digueu, els campaments, les tendes estan desmuntades perquè ho vaig gravar quan ja les havíem desmuntat. Ho sento, però bueno. I després us ensenyo el lloc on esmorzàvem i la gent bonica que hi ha. Endavant! És que no sé si es veurà bé, Mireu la de gent que hi ha esmorzant ara mateix. I no tinc esmorzar, hauré de demanar esmorzar. Però mireu, fixeu-vos. Ara veureu millor. Mireu tota la penya que hi ha, loco. Amb els pioners, són tots els pioners catalans, loco. Tothom esmorzant aquí. Biosfera de Catalunya! Yeah! Bueno, l'Aia Chavara es despedeix en part degut a les dates de
sigut aquesta biosfera. Però digues el que feies ahir, que passava Gili pensava, tu, putes meus, que estàs mirant de no sé què. Bé, ja hem acabat la carpeta de campaments, ara us posaré i comentarem la carpeta de blog random sense gaire sentit, un blog en el qual anava a gravar una mica el que anava fent algunes cosetes, no està tot el dia gravant, i després passarem a unes entrevistes i una sèrie de preguntes que vaig fer a la penya, vale? Així que veurem el vídeo, així que endavant. Proseguim. Voleu sortir un vídeo de YouTube? Vale, estic al Joc molt guapa i farem preguntes del pal. Guapos! Algunes preguntes o entrevistes o alguna cosa farem. Hola! El racó d'aquí. Sí? Doncs què tal? Algunes paraules us diuen malament. Que m'agrada molt el canal. Sí o no? M'encanta mirar si Extrem, Tània! fea! Digue on estem, Tània. No, te veo fea. Tu, Tània, ets guapíssima. I explica on estem. Pots parar a flipar, quin gallo. Digue on estem. Estem a Cardedeu. I què estem fent ara? Supermera. Hola! Hola! Bueno, estic aquí amb gent del Cau. Hola, xicos. Ei! Com us diem? Gent de quin Cau? Jaume primer del Coi. Tu també? Ramon Llull. Oh, Ramon Llull era un escriptor, poeta, pot ser? Sí, Molt bé, Uri, molt bé. bé, tio, tens cultura. Sí, en tinc. I això ho puges a YouTube i guanyes la del partner. Joder, nen, ne Vaya, vas a puta. Això és el que passa quan li enfoques o graves algú a la nit i li enfoques amb el flash a la cara i el pilles desprevingut. Tampoco ya, tío. Enfoquem a l'Albert. La llum a la nit, les cares de llum a la nit quan t'enfoca. Adéu, que no convé. Hòstia. Introdueixes al món. Hola. Vale, queda només una carpeta, però és que està mirant la part de les entrevistes. Em va gravar moltes però que són molt poc, vale? L'àudio és pèssim. Intentaré posar les que sentin bé, però no podré posar algunes perquè l'àudio és pèssim. Però bueno, aquí les teniu. Aquí entrevistem. No, busca preguntes, busca persones. Espereu, una pregunta ràpida. Està sortint en un vídeo, si no us importa, guai. Creieu que l'home realment va arribar a la lluna? Perquè està documentat, jo no puc pensar jo. Però i si no són reals els vídeos? Ja... Explica la teva opinió, Jordan. Si no és real res... La teva opinió quina és? I si vivim en Matrix, no? Clar, clar. És que realment sí que han arribat, però la tecnologia no està prou desenvolupada per gravar-se ja i ho van gravar allà. Oh! Aquesta està bé. Aquesta està bé. A veure. Creus que l'home va arribar realment a la lluna? Sí. Justificant. Vale, col·lega. Et puto amo. Pues creus que sí, que seguríssim, que no hi ha res. Vale, pues no. Bueno, Jo què sé, tio. no t'estressem més. Què sé. No t'estressem més. Calla, ràpid, el primer que et ve al cap. Ja. Polla. Va, ràpid, primera paraula que se't passi pel cap. Va, fem paraula, això és monosíl·lab. Toni, Albert? Pal. Arbre m'agrada. Clàudia? El primer que et ve al cap, ja. Estàs parlant, tio. El primer. Botifarra, vale, merci, tio. Ja està. Guapures, doncs jo crec que deixem aquí el vídeo, espero que us hagi agradat. Espero que t'hagi agradat el vídeo, subscriu-te si no ho has fet i si estàs subscrit però no li has donat a la campaneta al costat,
La campaneta el que fa és avisar-te de quan penjo un vídeo. Doncs jo et recomano que li donguis la campaneta. Dóna-li la campaneta. I bueno, això, comenta el que et surti dels ous. I ens veiem una altra. Adeu. Els meus pezons us diuen adeu. YouTube, no em censuris aquest vídeo, sisplau, per ensenyar els meus sensuals pessons. I res, ens veu un altre. Adeu, un petó, com sempre. Adeu, guapos.